Vale. És una pregunta molt interessant, perquè jo d'entrada jo no compro mai res. És a dir, jo tot ho poso en dubte. Jo, quan vaig tenir la paràlisi, jo no podia veure, no podia parlar, no em podia moure i no ho vaig creure en cap moment. En cap moment vaig pensar em quedaré així, no? És com, a veure, per què m'ha passat això? Ho pots preguntar, però la pregunta que jo vaig fer va ser, ostres, què he de millorar? No? En primer lloc, és quines eines tinc per gestionar tot això, no? La idea és fer un podcast que parlem sobre salut emocional. Llavors, us presento a l'Ester. L'Ester és una terapeuta que primerament va començar sent clienta nostra i després ens vam anar coneixent més en el món professional. L'Ester es dedica a la salut emocional i sobretot a la psiconeuroimmunologia, que ara explicarem què és, i ella és fundadora d'Origen, Salut Integrativa, que té la seva sala de teràpies a Cambrils. Ester, benvinguda. Moltes gràcies, un plaer estar aquí. Esther, per començar i situar-nos, quina és la teva trajectòria professional? La meva trajectòria professional és que jo vaig estudiar Dret, jo treballava en banca, durant molts anys vaig estar treballant. No obstant això, jo a les tardes estudiava coses que m'interessaven molt, que eren temes relacionats amb salut. Així que, jo tota la vida he fet esport, he competit des dels 6 anys, per tant, el tema del cos sempre m'ha apassionat. Vaig començar a veure que hi havia una relació molt gran amb les lesions, amb el tema emocional, a més sempre eren als mateixos llocs, per tant ja vaig començar amb el tema de l'osteopatia, m'interessava molt poder solucionar o ajudar, no? I a partir d'aquí vaig anar veient que hi havia una interrelació molt gran amb el tema emocional, amb les lesions també. Llavors, vaig començar per aquí. Això va ser el meu punt de dir, aquí està passant alguna cosa i com que sempre he sigut molt curiosa, doncs no parava d'estudiar. I això te va anar portant a fer un canvi de vida, no? Perquè aquest canvi de vida tan sobtat, no? De passar d'una trajectòria que anaves cap al dret o a la banca i tot això i passar a ser més la part de salut, aquí on té bé el cataclisme? Va ser per un fet, jo vaig portar el meu cos a l'extrem fins que vaig fer una paràlisi. Justament per estrès crònic vaig també separar-me, llavors va ser un fet transcendental per començar a saber què m'estava passant o què m'havia passat i a partir d'aquí conèixer la PNI. Arrel de conèixer la PNI és com que totes les peces es van anar encaixant, no? És simplement quan tu no saps expressar o tu no saps gestionar el que t'està passant, doncs el teu cos ho expressa per tu, no? I en aquest cas em va dir, mira, prou, canvi de vida i a partir d'aquí vaig començar un màster, un postgrau i vinga, som-hi, fins que vaig decidir obrir la consulta. Molt bé. I a veure, ja entrant una mica més en el tema aquest de la psiconeuroimmunologia, no? Paraules com ara mitocòndria, hipotàlem, neurotransmissors com les citosines, hormones com el cortisol, tot això són paraules que, en el món de la salut, en el món acadèmic, són enteses des de fa molts anys i tal, però que potser els psiconeuroimmunòlegs endocrins poseu una mica de moda a nivell més divulgatiu, més a nivell social i sobre salut.
la psiconeuroimmunologia és una teràpia, no? O és una forma d'entendre la salut humana que té diverses funcions, no? Explica'ns una mica de què va tot això. Bueno, la PNI, que són les sigles de psiconeuroimmunoendocrinologia, és una interrelació entre tots els sistemes, d'acord? Llavors, entre el sistema nerviós, entre el sistema immune, entre el sistema endocrí i tot el que té a veure amb això, d'acord? Llavors, el que fem als PNIs és som detectius de la salut, perquè nosaltres no mirem un tros de braç o un tros de... no? Vull dir que hem de mirar tot el cos com a integratiu, no? Tot com a conjunt, perquè moltes vegades el problema no ve de em fa mal la panxa, no? O no tinc energia, o estic en un quadre depressiu. Hem de veure realment l'origen d'on ve tot això, no? I llavors és per això que nosaltres el que fem és desgranar una mica tot el quadre de símptomes amb com ho... Vale. Bueno, després d'aquesta intervenció del mòbil, seguim. Bueno, ens estaves dient que el nostre cos és un sistema totalment integrat, cos i ment, no? Així és. I que això té a veure persones que el que vosaltres aneu estudiant, no? I aneu veient és que persones que potser han tingut una mala alimentació i que això ha anat inflamant el seu cos acaben tenint problemes de salut emocional. I persones que potser, per diferents factors, però com un exemple, patir un xoc traumàtic, te pot provocar un desajust intestinal, no? Totes aquestes coses les aneu descobrint vosaltres als psiconeuroimmunòlegs endocrins, no? Sí, hi ha una interrelació molt gran entre el sistema digestiu i que en diem el segon cervell, no? O sigui que llavors hi ha una interrelació, hi ha una connexió bidireccional. Llavors, sí que és cert que nosaltres tenim cinc títols o 5 potetes molt diferenciades on sí que és important, perquè l'estil de vida sí que és important per arribar a tot això, no? En primer lloc és l'alimentació i és la bona nutrició, això és bàsic. Després tenim l'exercici, el moviment, el tenir aquesta activitat diària, perquè al final el cos està pensat en que hi hagi aquest moviment, perquè al final de forma ancestral les persones s'havien de moure per anar a buscar l'aliment. Després el descans, és molt important tenir aquest descans regeneratiu, perquè al final donem per fet que hem de dormir, però sí que és cert que hi ha les pantalles, sí que és cert que hi ha la sèrie que espera't una miqueta més i no passa res, m'interessa, m'enganxa i ja dormiré demà, i no ha de ser així. Després tenim també la gestió de les emocions, com tu bé deies, que al final sí que és cert que aquest diàleg intern de com ho gestionem, fets traumàtics que ens aniran anant vinculant o determinant en les decisions que anem anant prenent, no? I després també hi ha aquest contacte amb la natura, hi ha amb aquests sentir-te aquest contacte amb el sol, i després també un fet també important són el tema dels tòxics, no? Vull dir que les ampolles de vidre que ja no es veuen, no? Abans sempre anàvem amb gots de vidre, ara hi ha hagut l'era del plàstic i tot és plàstic i la gent escalfa els microones amb el plàstic i vull dir, tot això ens afecta en el sistema endocrí i ens afecta, o fins i tot vull dir que és impressionant la mà de tòxics que tenim al dia a dia, o les cremes que ens posem, els xampús que ens posem, tot això ens acaba afectant el sistema, sí. Sí, jo crec que això que dius dels plàstics serà el gran meló que s'haurà d'obrir d'aquí poc en salut, perquè realment és un tema que cada cop va més i cada cop se't troba més microplàstics al cor, al cervell, fins i tot de nadons. Així és. És molt fort. Mira, que et tallo, perdona que et talli, però és cert que la mare, quan està embarassada, arrossega a l'intrauterí del bebè, no?
part de totes les carències que arrossega i de totes les... O sigui, si ella es posa desodorant, tot això anirà passant al bebè i llavors després és un bebè que ja va amb un codi de barres ja que tot això és el que li passem al nadó, no? Quan neix. Per tant, si hi ha una persona que hi ha una... per exemple, la mare no tolera bé o ja té un sistema digestiu amb carències, aquest nadó segurament ja va amb tot aquest regal que a més tindrà en compte, o sigui, s'haurà de tindre molt en compte moltes coses, però factors com si és un part vaginal, factors com si és una cesària, o sigui, tota aquesta microbiota que arrosseguem serà determinant per a aquest bebè, o sigui, que és molt... O sigui, li dones l'alletament matern també, tot això serà important i positiu a l'hora de totes aquestes defenses que li estem donant al nadó. Clar, són cofactors que van produint la no inflamació o la inflamació, no? Perquè nosaltres aquí a la botiga estem acostumats a veure gent que tenen al·lèrgies, que tenen problemes d'intoleràncies als aliments, que a vegades no venen per culpa seva, no? O el fet que hagin menjat malament. A vegades són coses heredades d'una mala alimentació que ha anat passant de pares a fills, no? I bueno, una miqueta és entendre aquesta part que vosaltres parleu, que és tota els microorganismes, no? La microbiota, que és la que ens determina una mica, en general, des a nivell més de salut física fins a salut emocional, no? Llavors, m'interessava molt aquestes 5 qüestions, no? Aquests 5 paràmetres que posaves, no? Un, has dit l'alimentació conscient, no? Jo, l'alimentació conscient, a vegades, sense posar-nos en terrenys pantanosos, però hi ha una part que a nosaltres ens sorprèn molt, no? Que és la contradicció entre veure que hi ha, per una part, metges que tenen una gran capacitat acadèmica per diagnosticar, per donar-nos medicina o per fins i tot operar-nos en el cas que fos necessari i donar-nos unes directrius, no? de com s'ha d'actuar amb tot això, però en canvi, quan anem al metge, difícilment, quan tenim un problema de salut, ens fan un paperet amb què hauríem de menjar i què no hauríem de menjar, no? Jo vull pensar que això no és mal intencionat per part dels metges, i és més una cosa cultural generalitzada. És a dir, nosaltres des de petits no ens ensenyen a menjar. No és un factor que tinguem. I en canvi vosaltres, com a terapeutes PNIs, parleu de l'alimentació conscient. Què és això? Bueno, principalment l'alimentació conscient és què menjaven els teus avis. Els nostres avis menjaven menjar real, menjaven fruita, menjaven verdura, menjaven proteïnes de qualitat, d'au, de vedella, menjaven ous de les gallines que tenien a fora al jardí, no? La fruita i la verdura també tenien or, la gran majoria, no? I llavors, i després, aquí, a la cultura mediterrània tenim un bon oli, que és la grassa saludable, que és or líquid, no? És a dir, els nostres avis menjaven menjar real. I què ha passat? El dia a dia, aquest ritme frenètic de ritme de vida ens fa anar tan ràpid que al final ha derivat a un menjar precuinat, empaquetat en plàstic, escalfat ràpid i menjat ràpid, no? Llavors, què és el menjar real? Menjar real simplement és aquest menjar viu, aquesta fruita, verdura i proteïna de qualitat i aquesta grassa saludable, i amb els nostres fruits secs que també aquí a la zona del Baix Camp tenim, o sigui que realment ve a ser això. Aquesta cocció lenta, no? A baixa temperatura i que te transmet tant, no? Aquesta part més potser de la medicina japonesa que diu que el cos s'acalenta i que d'això, una mica aquesta idea de la cocció i de fer els aliments, no? Els aliments canvien, no? Si els cuinem d'una manera o d'una altra, no? Si es fan ràpids o no, o si han estat elaborats amb olis
que no són verges, no? I tot això, no? Va lligat una mica, no? Sí, va lligat, de fet, a aliments que són molt proinflamatoris venen a ser doncs, les farines de blat, per exemple, a dia d'avui està molt ultraprocessat. Tots els menjars trans que al final el sucre, la gran majoria de la indústria està carregat de sucre. Ja no només el sucre blanc com a tal, sinó que és tot els conservants que té l'aliment de sucre, no? I després, vull dir que al final aquests olis, no? Olis refinats, vegetals, que han fet aquell aliment amb altes temperatures i que després estàs oxidant l'aliment, no? Llavors, és important tenir en compte tot això, no? Llavors, sí que és cert que una de les recomanacions sempre és què tenir en compte un plat, no? Llavors, un plat, l'ideal és tenir la meitat de verdura o de verd. Sempre m'encanta el color art de Sant Martí, no? Perquè té tots els colors. És interessantíssim tenir una varietat de colors i textures, és important. O sigui, imagineu-vos una amanida, no? Amb tots els colors. Amb els logos del Viure Ecològic. Exacte, sí, així és. Tindríem la pastanaga, tindríem la remolatxa, tindríem tot el xucrut i tots... Sí, tindríem aquí el peix blau amb les sardines, o sigui que m'encanta, sí. Tota la clorofil·la, no? A nosaltres no ens podia determinar un color, sinó que les persones que van dissenyar una mica la idea, o sigui, que van saber transmetre la filosofia del Viure Ecològic, la van saber transmetre molt bé perquè era amb molt de color. Així és, doncs així ha de ser el plat, amb molt de color i moltes textures. Llavors és interessant introduir les algues, que estan una mica descuidades, perquè és com, ui, això és més d'una altra cultura i de fet nosaltres venim de mar, llavors aquestes algues intentar-les incorporar al dia a dia, que és bàsic per aquest iodo que ens aporta. Després, l'altra part del plat, una bona part, o sigui, perquè ens fem una idea, la maneta ha de ser la proteïna, una proteïna de qualitat. Llavors, en cada un dels àpats hi hauria d'haver una bona proteïna. I després hi podria haver un hidrat de carboni, però sí que és cert que hi ha una sèrie de formes de menjar l'hidrat, perquè depèn de com ens mengem aquest hidrat, ens pot inflamar més o menys, no? Llavors, aquest hidrat, si el cuinem i després el deixem a refredar, el que fem és crear aquest almidó resistent. Aquest almidó resistent tipus 2, el que fem és, amb això, aportarem després que hi hagi, per exemple, si hem treballat el múscul, que es mantingui aquest múscul i a sobre que no ens inflami, no? O sigui, simplement és coure aquest arròs salvatge o aquesta quinoa o aquest fajol i després, uns 30 minutets aproximadament, els posem a la nevera i després l'endemà ens el mengem. Però amb una quantitat, doncs mira, si hem dit del plat la meitat verdura o amanida, verdura crua, després la part, un quart de proteïna, una miqueta d'hidrat de carboni refredat i una bona grassa. O sigui, això seria un plat perfecte. A mi em canvia l'humor, si mengeu un plat d'aquests ja t'ha refat. I de cara a la nit, doncs una mica més cuinat. Per què? Perquè així el sistema digestiu ajudem, no? Ajudem a que ja estigui més cuinat i així d'aquesta manera la digestió ja no té per què fer tot el procediment d'escalfar, com bé deies, l'aliment i per tant és molt més fàcil i molt més ràpida aquesta digestió. Clar, és que els òrgans tenen diverses funcions a part de digerir el nostre menjar i si els hi posem fàcils de cara al vespre, doncs molt millor. Així és. Entrant en això, un altre punt que deies era el de tenir un bon somni, no? Molts cops nosaltres tenim clients que diuen ostres, és que jo dormo tota la nit, no em desperto, hi ha molta gent que sí, perquè hi ha molt de trastorn del son, però en canvi a vegades és, no, jo dormo tota la nit, però m'aixeco cansat. I una cosa que vosaltres parleu és el somni reparador, no? Què és un somni reparador? Què hem de fer per tenir un somni reparador? Justament, un somni reparador és que no et despertis cansat. Això és bàsic. Aquí hi hauria moltes coses a tenir en compte, perquè si s'aixeca aquí així aquesta persona hem de veure potser més cosetes, d'acord? Però sí que és cert que coses que hem de tindre en compte és aquesta... O sigui, si tu ja peques d'aixecar-te cansat,
hem de tindre un horari, això és important. Després, l'habitació ha d'estar totalment apagada, sense cap llumeta vermella, sense els mòbils. Si hi ha molt males, no podem evitar-ho, posar-ho en mode avió, perquè així d'aquesta manera les ones no ens arriben. Però si tenim una tele, que no us recomano, intentar-la apagar. Després que hi hagi una temperatura una mica més fresqueta, per exemple, totalment apagat, si necessites antifàs per estar com a més bloquejat. Tot això són eines que t'ajuden a poder conciliar el son, no? Després, la idea és que si tu has tingut un dia molt frenètic, tu estàs amb un cortisol molt alt i llavors, clar, la melatonina no s'activa per descansar. Llavors, jo et recomano que baixis una mica els nivells, que facis les teves respiracions, o llegeixis, o escriguis, o simplement intentis anar fent que el desconnectar les pantalles blaves, no mirar el mòbil, no? Tot això ens ajuda a que la nostra melatonina s'activi. També, si et costa descansar, doncs que no prenguis cafè, per exemple, a partir de les 3, perquè si no després l'estàs activant, no? Que no puguis descansar. Coses interessants també és que a vegades ens ajuda, alguns adaptògens ens ajuden també a agafar, a tindre un son més profund, no? No sé, et podria parlar d'una melatonina, d'un GABA, d'una ashwagandha. Tot això ens ajuda a tenir, a conciliar millor el son. Què passa? Hores que hem de tindre en compte per descansar? Et diria unes 7-8 hores, però clar, no tothom es repara de la mateixa manera, no? Llavors sí que és cert que hi ha gent que dius, ostres, jo amb 6 hores m'aixeco fresc, m'aixeco amb energia, doncs perfecte, jo crec que te'n faltaran d'hores, però no passa res, vull dir, cadascú es coneix i per tant, jo no et diria ni 6, ni 7, ni 8, no? Et diria que t'aixequis i t'aixequis amb energia, t'aixequis amb ganes, t'aixequis, perquè si t'estàs aixecant, que et falta energia, potser és que hi ha un òrgan sobrecarregat, com el fetge, com el sistema digestiu, o s'hauria de mirar, potser la tiroides, s'hauria de mirar exactament què està passant aquí, no? Hi ha molts factors. Molt bé, i avançant, a part d'això, deies també l'esport, no? I suposo que l'esport no et refereixes a la indústria de l'esport, ens hem de fer esport per tenir un bon físic, sinó te refereixes a algun altre factor que fa l'esport en el nostre sentit emocional, en el nostre estat emocional? L'esport és bàsic, o sigui, esport com a tal és igual a moure't. Moure't vol dir caminar, vol dir ballar, vol dir jugar amb la teva canalla, vol dir moure't com a tal. O sigui, nosaltres ens movem i nosaltres ens hem de moure. És a dir, la gent que està totes les hores assentat a l'oficina sense que li toqui llum del dia és antinatural total. Llavors, el cas és que hem d'intentar buscar cada dia moure'ns com a mínim mitja horeta. I si pot ser amb llum natural, això ja seria perfecte. Per què? Perquè estem potenciant que la nostra vitamina D s'activi. I a l'hivern, sobretot, intentar-ho fer en màniga curta, perquè a través dels braços és on ens reactiva aquesta vitamina D. Després, el que deies del descans, per exemple, és important si ens movem, si fem esport, si tot, descansaràs molt millor. Per què? Perquè si no hi ha o sigui, el teu cos està hiperactiu, no podrà descansar, no? Llavors, és important introduir també la força, perquè nosaltres, els pagesos, no anaven al gimnàs, però sí que agafaven roques, o sí que feien el seu marge, o sí que estaven constantment agafant la mula, vull dir que si ens anem a mirar ancestralment, no paraven de fer exercici. Ara, com que la terra ja no la treballem tant, doncs simplement el que sí que invito és que fem exercicis de força. La força el que fa és una prevenció totalment, o sigui, el que fa és estimular el múscul perquè després facis una prevenció per tot el tema ossi. Per què? Perquè si tu no tens un múscul consolidat, què passa a la gent gran? El múscul el va anar perdent i llavors va tirant de reservori ossi. Llavors es trenca l'os, no? I dius, ostres, és que aquesta senyora es va trencar l'os i en 6 mesos va morir. Per què? Perquè això vol dir que ja va tirant de reservori ossi. O sigui, l'os és el que té memòria de tots els nutrients. Llavors, clar, si nosaltres no tenim aquest protector, que és el múscul, i no el consolidem amb creatina i que el anem anant treballant, és important d'anar-lo treballant almenys 3 dies a la setmana. I és com, ostres, tot això és
doncs sí, s'ha d'anar incorporant, perquè hi ha gent que m'arriba en consulta amb 70 anys i els dic, doncs mira, ni que sigui amb una peseta d'1 quilo, però ho hem d'anar fent. Per què? Perquè al final és aquesta prevenció que ens ajudarà a tenir aquesta estructura corporal, al final és el nostre vehicle, que ens donarà energia també, ens donarà també aquesta, el que deies, la relació amb el sistema emocional que ens dona aquesta dopamina, endorfines, o sigui, tenim les hormones a tope perquè ens dona aquesta vitalitat, aquesta energia, aquestes ganes de viure, aquestes ganes, no, de... Vull dir, és que va interconnectat una cosa amb una altra, no? Sí, ara anem fent, mengem millor, no? D'una manera més conscient, fem esport i segurament el fer esport d'aquesta manera, no? Com tu dius, ens generarà un somni més reparador. Però a part de fer totes aquestes coses, jo avui esperàvem uns paquets que havien de venir aquí a la botiga, aquests paquets no han arribat a l'hora que havien d'arribar, que els esperava un client, han arribat més tard i xafats, i clar, aquí hi ha una gestió de les emocions, no? Perquè jo sóc el que em faig responsable. No s'ho farà el noi del transport, ni l'empresa de transport, ni s'ho farà responsable el que ens ha venut, no? El proveïdor que ens ha venut aquest producte, sinó que nosaltres ens fem responsables davant del client, no? Som qui donem la cara. Llavors, tot això provoca una gestió de les emocions. No ha sigut culpa meva el que ha passat, però jo les he de gestionar. Una altra qüestió seria les persones, no? La societat, en un context en concret, ens hem d'adaptar, no? I si ara aquí un dels dos estigués cridant i dient qualsevol cosa cap a l'altre, o vingués enfadat, o potser al revés, vingués trist, no? Amb una apatia, no? I tal, l'altre, vulguis que no, el condiciona, no? Aquella situació. Què passa amb la gestió de les emocions? Com ho hem de controlar, això? És possible fer-ho? Home, i tant, sí. Clar, això és bàsic. Sempre el xulo és la capacitat de resiliència, no? És com... I l'autogestió, sobretot, perquè al final, evidentment, no és culpa teva el que ha passat, no? I sí que és cert que si tu tens una bona autogestió, al final és de dir, demanar disculpes al client per l'espera, hi haurà una demora d'uns dies més, i intentar fer un mail ràpid, i aquí tanques el tema. És a dir, el tema i la clau és de quant de poder tu dones en aquell fet. És a dir, si tu et quedes tot el dia amb la mosca de que el transportista, que si m'ho ha portat malament, que si no sé què, no sé quantos, o sigui, aquesta centrifugadora mental que pot ser en persones que està allà, i li dones poder allà et quedes. I al final és de dir, respiro, una de les tècniques és comptar fins a 4, retenir fins a 7 i treure en 8 segons. Podríem fer ara perfectament per baixar així quan hi ha un estat com a molt de nervis, és posar atenció a la respiració. Ningú ens ensenya a respirar i és meravellós, no? Ningú ens ensenya a meditar. Meditar simplement és fer una respiració conscient. Si tu poses atenció a la respiració, no poses atenció a res més. Per tant, simplement és agafar aire, retenir-ho i deixar-ho anar. D'aquesta manera tu, els teus decibels baixaran, simplement gestionaràs allò i allà ho tanques. Perquè si tu li dones poder a altres coses, et quedaràs allà i no estaràs vivint el present, que és el famós mindfulness. Per tant, i t'estàs perdent moltíssimes coses, t'estaràs perdent de la senyora Maria que et vindrà i et preguntarà i et dirà que aquest cap de setmana ha fet tal, i tu estaràs allà amb la mosca del proveïdor, i no estaràs present en aquella conversa i t'estàs perdent un munt de regals que et dona la vida. Per tant, tanca allò i torna a on estàs, i allò ja està tancat, ja ho has solucionat, ja has demanat disculpes, ja has fet tot el que havies de fer i, per tant, a partir d'aquí, avança en el dia. Sigues productiu, vés enfocat al que sí que pots sumar. Genial. Molt xulo el que has explicat, el de l'aquí a l'ara. No és només el ser positiu, sinó és l'estar a l'aquí i a l'ara, que és el que ens dona aquest poder
aquest poder, aquesta seguretat amb nosaltres mateixos, no? El que ens pot fer sentir millor en la nostra vida quotidiana, no? Que a vegades les coses ens passen pel davant i no ens en donem compte. Molt bé, Esther. I una última cosa que has parlat, que és l'estar en contacte amb la natura. A mi m'ha encantat això perquè m'ha fet recordar l'altre dia anàvem d'excursió i amb un dels camins, que sortia d'un poble molt petitonet, hi posava que era l'antic camí del correu. Val? I jo pensava, ostres, ara t'aixeques al matí i envies un WhatsApp, escrius un correu, instantàniament li arriba a l'altra persona i tal. Abans hi havia un camí que et portava a rebre un missatge o a enviar un missatge, no? I que aquest camí podia estar ple de neu, podia estar tallat per un arbre i a la vegada portava un esforç de fer aquest camí. Però, a més, era un estar en contacte amb la natura i era una diferència del que avui en dia vivim, que és estem hiperconnectats a la tecnologia. Per què és tan important el contacte amb la natura? És necessari, realment, o podríem viure sense ella? Super necessari. Super necessari perquè et fa connectar amb tu mateix. O sigui, nosaltres que estem tan envoltats de persones cada dia, ens connectem de la seva energia. És el que deies tu, no? Que si una persona està trista, l'altra està eufòrica, l'altra... O sigui, al final anem acumulant, no? Som com un reservori de moltes emocions de totes les persones i al final és com, no sé què em passa, però no sé com estic. Per què? Perquè no estem en contacte justament amb res, no? Que ens doni una visió verda o un mar o un arbre. Jo el que recomano és que quan estàs així, que no sé què em passa, vagis directament a la muntanya, amb un tros de gespa que tinguis, o agafis un arbre, o si molt m'apures una planta, no? Però algú que tingui contacte, o una pedra fins i tot, no? Que t'intentis descalçar, que intentis arrelar-te un altre cop, que intentis respirar, el que dèiem, perquè així d'aquesta manera tornaràs a connectar amb tu. Pensa que abans els nens anaven a la plaça a jugar i estaven tot el dia pujant a l'arbre, vull dir que abans sempre estàvem fora del carrer. Llavors, ara tot això ens hem desconnectat. És bàsic. És més, fa que et connectis amb el teu cicle circadià. De fet, és important que quan sortim a treballar, jo quan vaig a treballar veig la posta de sol. És important de no posar-nos ulleres de sol, perquè si no, el que estem fent és bloquejar el nostre cicle circadià. Ens està dient, a partir d'ara ja pots menjar. Sí? És a dir, el nostre sistema està acostumat a que tu mengis o que estàs programat a que tu hauries d'introduir aliment des de que surt el sol fins que es pon. Per tant, a partir de llavors, és el que dèiem justament, és ja per regenerar tots aquests òrgans que durant la nit necessita per regenerar-los. Per això és la importància de la son, que no ho hem dit, no? Llavors, tot això ens ajuda a que tinguem que siguem més harmònics, no? I la llum solar, l'estar en contacte amb la terra. Què passa amb un pal d'electre quan està desarrelat? Que es crea un incendi. És el mateix que els humans. Si nosaltres no estem arrelats, si nosaltres no tenim les arrels ben sostingudes, marxes. D'aquí ven les depressions també. No estàs ben arrelat. Per tant, busca aquest moment al dia de descalçar-te, d'estar en contacte amb tu, perquè és que si no, després marxem. Em sembla que ho tenim molt mal entès això, perquè la gent quan diu me'n vaig del cap de setmana a la muntanya se'n va anar a desconnectar. I en realitat tu estàs dient tot el contrari, no? Que és d'on venim i on hem de connectar realment, no? Molt bé, doncs tenim aquests 5 punts explicats, que són l'alimentació conscient, el descans reparador, la gestió de les emocions, l'estar en contacte amb la natura i l'esport. Aquests 5 són els que tu creus que les potes d'aquest mantenir una salut emocional bona. Sí, els tòxics, però això ja seria un altre tema a parlar, però sí. Aquesta interrelació amb els tòxics que cada vegada més veiem com ens està afectant a nivell de salut.
les paelles amb què cuinem, l'aigua amb què bevem, una ampolla de plàstic, per exemple, que s'ha quedat al cotxe i que ja ha tocat molta estona de sol, aquell plàstic ha posat tots els microplàstics, tot aquell, aquella aigua té uns estrògens brutals, llavors això ens ho bevem i tot això passa, no? Vull dir, tot això també és molt, molt important i s'està veient la importància que té, no? I que a vegades és com, veus als supermercats tot el sol que toquen aquelles ampolles de plàstic i mare meva, jo no en compro ni una. I clar, al final és la font on van a proveir la gran majoria de la societat. I és com, mare meva, si és que els estem inflamant a tots, vulguis que no, no? Però, evidentment, jo sempre dic, no hem d'anar, no ens hem d'estressar. No? Ara és a dir, ostres, he escoltat l'entrevista i sembla ser que ho estic fent tot malament. No, calma, que no passa res, que ho hem anat fent i ho podem anar introduint cada dia una miqueta, podem anar fent les coses a poc, les coses es poden millorar, tens informació i les pots anar incorporant a poc al teu dia a dia. No cal que ara ens tornem de és que m'han dit que... No, calma. Anem a buscar, d'intentar, doncs, què tenim a la despensa, què tenim una osmosis, no passa res, que no, doncs intentarem buscar ampolles de vidre, intentarem, no, vull dir, de tot el que a la mesura de lo possible es pugui fer, ho anirem anant introduint. I ara de cop i volta és com, no, som radicals i he de fer tot el canvi demà. No. Anem anant poquet a poquet, perquè si no també és un estressor més. I justament hem dit que una de les coses que ens inflamen és l'estrès. Llavors, justament el que jo sí que recomano és que calma, amb sentit comú, i que les coses es poden anar fent petits canvis a la mesura del que es pugui. I a partir d'aquí tu també aniràs sentint millor. Vull dir que jo és el que recomano 100%. Perfecte. Molt bé, Esther. I no sé com anem de temps, però la idea és també poder parlar una mica sobre evidentment, sabem el que hem de fer, no? Perquè ens ho has explicat, però hi ha molta gent que pateix malalties, malalties a nivell emocional, que no ens agrada dir malalties, perquè realment és el que tu deies, no? És una mala acceptació, no, de les coses, o quina és la paraula que has fet servir? Una disfunció, potser. Una disfunció, no? Emocional, no? O del nostre cos, no? Un bloqueig que hi ha que l'hem de desfer. Si una persona li diagnostiquen, que diagnosticar ja és una paraula molt forta, i que per tant que això ens afecta, li diagnostiquen que té un estrès crònic, que té una depressió, que pateix ansietat. Quins serien els passos que tu recomanaries fer a una persona que estigui patint això? Vale. És una pregunta molt interessant, perquè jo d'entrada jo no compro mai res. És a dir, jo tot ho poso en dubte. És a dir, jo quan vaig tenir la paràlisi, jo no podia veure, no podia parlar, no em podia moure i no ho vaig creure en cap moment. En cap moment vaig pensar em quedaré així, no? És com, a veure, per què m'ha passat això? Ho pots preguntar, però la pregunta que jo vaig fer va ser, ostres, què he de millorar? No? En primer lloc, és quines eines tinc per gestionar tot això, no? I el cas és que informació és poder, és a dir, si a tu et diagnostiquen una malaltia i tu saps la causa pel qual has arribat aquí, anem a buscar l'origen, anem a buscar per què hem arribat aquí, què hem fet bé, què no hem fet bé, hi ha un estil de vida saludable, si és un estrès crònic, fes-ne un llistat de tot allò que et genera estrès, els fills, la parella, la feina, el dia a dia, el multitasking. M'arriben a consulta dones en concret que em diuen és que no, estic desbordada, no arribo a més, les extraescolars de la criatura, el menjar, el tal, el qual, no sé què. O sigui, saps posar límits, saps delegar, pots dir no a moltes coses, o sigui, no has de quedar bé amb tothom. No? Vull dir, tenim ser uns servicials al 100% i a vegades això ens està minvant la nostra energia i, per tant,
saber dir que no és una bona resposta també, perquè si jo dono, no, o sigui, si dono el que no tinc, aquí hi ha un desbalanç, no? Una cosa que tu deies abans, no? Abans que comencéssim l'entrevista, si tu et preguntes si allò que t'està preocupant d'aquí un any tindrà importància, si no la té, potser és que no és tan important, no? És el poder que dones, no? davant d'això, de dir, bueno, o a vegades és una batalla que vull guanyar realment o la deixo passar, no? Vull dir, al final és donar la importància i relativitzar-ho, no? Hi ha persones que són molt perfeccionistes, per exemple, i llavors és com, puc baixar d'aquest 10 a un 7 i d'aquest 7 a aquest 10 és qualitat de vida que tinc, que podré estar més contenta amb els meus fills o amb la meva parella, no? Vull dir, hi ha gent que és molt perfeccionista i que vol els coixins tots posats i que la cremallera estigui baix i que, escolta'm, i que la ratlla... Llavors és com, ostres, però per viure en una convivència familiar potser hem de rebaixar. I un 7 ja és un aprovat alt. I per tant és de balanceja si el benestar de la família et pot compensar en tu d'estar més tranquils els altres i no tan tensa tu, no? Llavors és com anem anant guanyant aquestes petites batalles i anem anant rebaixant també moltes vegades són creences, no? Creences de la infància, de que ja la teva mare ja t'exigia que els coixins estiguessin així, o d'on ve tot això, no? Hem de buscar enrere, perquè si ve d'una ferida, perquè jo si no posava els coixins així em pagaven, o si no sé què em cridaven, o si no sé què em deien que, no? Llavors tot això són ferides que encara estan obertes, no gestionades, que són traumes o bloquejos que t'estan condicionant el dia a dia. I després acaben podent revertir en malalties si no ho gestionem ben gestionat, no? Llavors és per això que hem d'anar veient d'on ve tot això, no? Llavors, no sé si t'he respost o no a la pregunta, perquè com que hem tocat molts temes... Evidentment. Jo també afegiria amb això que dius que a vegades tampoc no ens en donem compte que en el nostre entorn també s'està veient d'alguna manera intoxicat per aquest voler fer-ho tot, no? I potser estem transmetent als nostres fills que estan en un procés d'aprenentatge, no? I que per tant s'estan preparant pel seu futur, que l'han de viure amb aquesta angoixa i aquesta ansietat. I això és molt dur perquè hi ha nois i noies molt joves que ja viuen una situació emocional que ja no els correspon a la seva edat. Quan a la seva edat hauríem d'estar pensant en altres coses que no és què faré quan estigui treballant i els títols que tindré, no? Això ho transmetem i quan ens fem adults veiem que tampoc no era tan necessari això i que els títols tampoc no ho determinaven tot. O sigui, això és una cosa que ens hem de fer conscients entre tots plegats que ha de ser així. El que parlàvem era sobre el tema de patir una situació, un desajut, un bloqueig en aquest sentit, no? I tu posaves els punts aquests que hauríem de fer, no? Com ens ho hauríem d'aprendre. A part d'això, a qui creus que hauríem d'anar a consultar? Ens hem de quedar amb la primera cosa que ens diguin quan anem amb un metge de capçalera, ens deriven amb un psicòleg, aquest psicòleg potser ens deriva amb un psiquiatre o fan directament un diagnòstic de que és possible que estiguem patint un estrès, una depressió i a vegades el que ens trobem nosaltres aquí a la botiga és gent que ens ve i ens diu escolta, jo tinc una casa que me l'acabo de pagar, tinc unes criatures maquíssimes, tinc una feina que m'agrada i tot i així he anat al metge i m'ha dit que tinc una depressió. I això què passa? Com ens ho hem d'aprendre primerament i ens hem de quedar amb aquest primer diagnòstic que ens fan? Mira, jo et dic que primer s'haurà de fer... La resposta és no. Evidentment pot ser un quadre depressiu, perquè segurament ve provocat del desbordament. Moltes vegades volem arribar a tot justament i no sabem com gestionar-ho, perquè a vegades són moltes de les coses.
s'ha de veure també el seu sistema, potser tiroides, o potser com està descansant aquesta persona, o potser una B12 baixa, per exemple, o una vitamina D, que ja han testat en quadres depressius, per exemple, o una ferritina o un ferro baix. Vull dir, tot això ho mires en analítica i dius, però si només cal suplementar-la una miqueta i aquesta persona tornarà a estar bé, no? Vull dir que a vegades tot això no ho poden identificar en 5 minuts. Pensa que els metges de capçalera van a 5 minuts. En 5 minuts tu no ets capaç de poder saber què li passa a aquella persona. No? Vull dir que per això les nostres consultes són més llargues i intentem conèixer la persona amb noms i cognoms i tot l'embolcall de fins i tot tota la pel·lícula, fins i tot, no? De no només la fotografia d'ara, sinó de tota la pel·lícula d'on ha vingut aquest estat depressiu. No? Perquè potser se li ha mort algun familiar o potser, no sé, vull dir que realment s'ha de veure què està passant realment. I llavors hi haurà potser una clínica, està clar, però també potser hi haurà coses que es poden desencallar, no? Llavors sí que és cert que jo no em quedaria amb la primera opinió, no. Val. I posats a tenir una situació de malaltia, com podria ser la depressió, no? Que cada cop sabem que és una... se'n diu com una pandèmia, no? Però realment és una situació que ja em sembla que és considerada la segona incapacitat a nivell mundial. Evidentment, qui pateix una depressió li és molt difícil de transmetre el que li passa, però en canvi és molt dur quan t'hi trobes i ho pateixes, no? Què hauria de fer l'entorn que hi ha al voltant d'aquesta persona? Actua bé intentant ajudar-lo o encara pot provocar una situació d'estrès més important cap a ell? Quina seria la funció dels que acompanyem a nivell de salut? A veure, pels que acompanyem és dur veure una persona que estimes que no està bé. Això, per descomptat. Una de les coses que jo aconsello és molta comprensió, sobretot molta escolta, sense judici, simplement sapiguem que estàs allà, que sapiguem que tot allò que necessitis se li oferirà. Moltes vegades, com que no saps d'on ve aquesta depressió, no saps d'on ve l'origen, si tu consideres que necessita menjar o que necessita, fes-ho directament, passa a l'acció, no li demanis a aquesta persona què necessites, no? Perquè a vegades quan estàs en aquest estat no saps ni què vols ni què necessites, per tant, si et surt de dintre, fes-ho d'entrada. Després, invita-la a sortir, que li toqui el sol. El sol, la vitamina D, és que és bàsica aquesta interconnexió amb la natura, amb que vagi anant sortint, vagi anant sociabilitzant. Quan estan en fets depressius, normalment estan molt tancadets, no volen saber res, volen ser molt antisocials, volen aïllar-se. L'apatia, no? Clar, apatia, no tens energia de res, estàs com desbordada de tot, no tens força per res, llavors simplement és anar a poc al ritme de la persona, perquè si té aquesta càrrega de vinga, va, i vinga, no, vull dir que al final és com, no, és que necessiten el seu ritme, però que en tot moment se sentin acompanyats de no estàs sola, no estàs sol, em tens aquí i pel que necessitis, no? Llavors, això fa que sí que és cert que simplement que es deixin també ajudar, no? Que no estan sols. I posats a parlar d'això, no? Si una persona entra en un quadre depressiu i aquesta persona no s'ha de quedar amb el primer diagnòstic que li facin, vol dir que aquesta persona ha de ser crítica i qüestionar-se les coses, no? Potser una cosa que hem fet malament des d'un principi per arribar a un quadre depressiu és no haver-nos qüestionat les coses o no haver-les gestionat en el moment que les havíem de gestionar. Evidentment, és un moment en què el nostre cos, no? El nostre sistema immunitari, és com si deixés de lluitar, no? I és molt difícil refer-nos a aquestes situacions. Però
quines serien les potes d'aquesta situació tan difícil per anar-ne sortint? Evidentment, que alguns acompanyers, l'alimentació, potser algun complement, no? Quins terapeutes creus que hauríem de visitar i com hauríem d'anar creant el procés per sortir-ne? Mira, jo d'entrada diria que les 5 potes que hem comentat amb la PNI és bàsica perquè normalment quan estem en aquests estats depressius el cos tendeix més a menjar sucres, farines i coses processades perquè ja estàs en plan de més igual tot, no? Llavors entrem en un bucle, no? Llavors, què passa? Si tendeixes a menjar farines processats i segurament després activaràs la càndida, llavors el sistema digestiu anirà pitjor, trobaràs pitjor, estaràs com a més pesat i entres en un bucle que és com una bola de neu, no? Que es va anar fent grossa i al final és com, buah, això és costa avall sense freno, no? I estàs al pou i no hi ha manera, no? Llavors és com, ser molt metòdic amb l'alimentació, sobretot una dieta antiinflamatòria, això és bàsic. Després, una de les coses que m'encanta és el tema del dejuni, intentar, doncs, com a mínim fer aquestes 12 hores de descans del sistema digestiu, que repari perquè es desinflami tot. Després, una de les coses que també potencio molt és l'omega-3 perquè desinflamar tot l'organisme, perquè així d'aquesta manera vagi anant tendint a aquesta desinflamació, perquè normalment també hi ha una interrelació entre la inflamació crònica amb aquests estats de depressió. Després, una altra cosa és que, evidentment, no es quedin amb el primer diagnòstic, que hi hagi un seguiment d'un psicòleg que pugui empoderar aquesta persona, perquè aquesta persona ha tingut episodis de que ha tret el seu guerrer i la seva guerrera de dintre, no? Sempre tu has superat una situació en algun episodi de la teva vida i tu t'has de fincar en què tu ets capaç de fer-ho, no? Llavors és com creure't que tens les eines suficients, el que passa que ara tot just no les tens activades, però has de reactivar aquest guerrer que portes dintre, que sobretot hi hagi un propòsit, hi hagi un para què, no? Que diuen en castellà, o sigui, el motiu pel qual el motor, no? Els fills, un mateix, els pares, és igual el motiu, però que hi hagi unes ganes de lluitar per alguna cosa, perquè és bàsic, no? En voler dir, escolta'm, jo mereixo viure amb bé de gust i encara tinc molt per oferir, no? Llavors és com, hi han de ser com aquests puntals, no? Vull dir que després l'exercici, el moviment és bàsic, per tant, jo en aquests quadres el que faig és els hi estableixo una planificació, no els faig pensar, o sigui, el tema és has de fer això, i això és aixecar-te cada dia, vas a caminar, cada dia menges aquesta alimentació, cada dia m'has d'escriure tot allò que fas, no? Has de tindre una metodologia perquè amb aquesta planificació serà bàsica perquè tu tornis a tindre aquest ordre que tu necessites per tindre les coses molt ben organitzades, perquè després, quan entris en la rutina del dia a dia, tu tinguis aquests hàbits més que introduïts i que siguin negociable, perquè després ja introduiràs coses que tu vulguis fer, no? Aquesta feina, aquest tal, aquest no sé què, però sí que és cert que tu has de tenir uns innegociables i sobretot aquest empoderament de la persona. Si tu aquesta persona la tens baixeta i no es creu mereixedor i no se sent vàlid, no s'estima ella mateixa, té una autoimatge baixeta, una autoestima baixeta, aquesta persona la tindrem amb un estat depressiu subclínic, que es diu, i per tant sempre la tindrem baixeta. El que hem de fer és empoderar-la, que s'ho cregui, i així és, de la mateixa manera que ell ha arribat a aquest estat depressiu, tornant a refer, no? És com, jo vaig per aquesta carretera de tota la vida comarcal, no? I a partir d'ara vaig per aquesta autopista i vaig per aquesta autopista, doncs aquesta comarcal anirà creixent la mala herba i no la trepitjaré més, i serà, perquè hi ha aquest quadre depressiu, però aquesta herbeta farà que es vagin esborrant aquesta comarcal i jo vagi per l'autopista. Doncs això farà que jo em cregui que m'estimo, que em valoro i que em mereixo el millor. I amb aquest pretext, després la vida torna a tirar endavant i el sol torna a brillar. I tant. Bueno, disciplina
i convenciment, no? D'un mateix. La disciplina a vegades és el factor determinant perquè un tingui èxit a la vida, no? I tant. I no és que un sàpiga més que l'altre o que tingui més capacitats. A vegades és simplement que la capacitat que tenia era la de ser disciplinat, no? I això, en una situació de superació d'un estat com és la depressió, és fonamental. I l'altre, el convenciment, no? Aquest convenciment que el teu entorn, que te l'has d'anar buscant, no? I has de ser, el que dèiem, crític en el sentit de saber a qui et pot ajudar i saber que això no és una situació permanent, sinó que ha de ser una situació estacional, momentània, i que te'n pots sortir. Bueno, la prova està que jo, quan no em movia, jo cada dia em vaig tirar a la piscina, cada dia, i tenia el convenciment que així seria. O sigui, jo només movia un braç i una cama, però cada dia vaig ser perseverant i al final tot va tornar en si. Per tant, sí, és cert, disciplina i sobretot la intenció i el voler. Això és una història de superació increïble, eh? Sí. I realment és un dels factors que també volem parlar, perquè és una manera de convèncer a qui no tingui aquesta idea al cap de que tot això és possible, el parlar amb testimonis també, no? De gent que ha patit malalties, siguin les que siguin, però que de tot, evidentment, és la part fonamental, un 99% que tinguis l'actitud, no? I la voluntat de que les coses poden canviar. I tant. Parlant de coses que no són tan dràstiques com la depressió, però que també estan a l'ordre del dia, que poden venir provocades perquè tenim un examen, perquè hem patit un divorci, una separació, perquè hem canviat de país, perquè acabem de tenir fills i la vida ens canvia, o per diversos motius, no? Però que patim, o per la feina, no? Possiblement. Patim estrès, patim a vegades ansietat, no? I a vegades angoixa. Aquestes coses que estan a l'ordre del dia i que el nostre cos actua d'aquesta manera per un per què, no? O sigui, no se'ns dispara perquè sí el cortisol, i tot això té un sentit, potser més primari, però que l'hem de saber escoltar, l'hem de saber entendre per poder-ho gestionar. Què serien aquestes situacions de desajust? Mira, nosaltres estem programats per sostenir un estrès moderat. Un estrès moderat que vol dir que et ve el lleó i tu has de sortir corrents per sobreviure. Sí? Però estem vivint ara en què sempre tenim el lleó aquí i sempre hem d'estar sobrevivint. I això és la gran majoria de persones que vivim així, no? Vull dir, sempre és no arribo, i clar, arriba un moment que el plexe solar és que ens estem hiperventilant i no estem utilitzant tot el quadre respiratori per respirar, no? Per què? Perquè el ritme és tan frenètic que arriba un moment que és que llavors el cos arriba en aquest estat de tinc sempre el lleó aquí i jo he d'estar constantment anant a sobreviure, no? I això és, doncs, en aquest cas, pot ser una ansietat o en un moment, però si ho fem de forma cronificada, és l'estrès cronificat que ara mateix, o que acaba, si és específicament de la feina, el burnout, no? Que les nostres glàndules adrenals comencen a baixar, o sigui, a no arribar a l'hipotàlam, no? Doncs hi ha aquest desgast a nivell de sistema immune i llavors, doncs clar, arriba un moment que el cos diu prou, no? Perquè està esgotat. Llavors, què passa? Si ho fem de forma temporal, bueno, el cos ho sostindrà, però si és de forma llarga, aquí tenim un problema, perquè estem fent que el nostre sistema immune comenci a activar, doncs, baixar les defenses, constantment ens posem malalts, constantment estem irascibles, constantment estem discutint per tot, ens han donat un cop amb el cotxe i saltes directament, no? Vull dir, són circumstàncies que és com, no sé què m'està passant, però és que, o per exemple, no puc descansar, o
o començo ja a fer bruxisme, o començo a... No, vull dir, tens un munt de coses que són símptomes de que tens O les pors cap al futur, no? Molt bé, clar. Que això serien les ansietats, no? Ansietat, exacte, sí. Diuen que la depressió és tota la tensió cap al passat que ens està arrossegant i que no sabem superar, i tot el que és l'ansietat és totes les pors de no saber controlar aquest futur que ens espera, no? Llavors, sí que és cert que si donem més atenció a tot això que no ho controlem, doncs evidentment nosaltres ens genera aquesta por no sostinguda o no controlada, no? Llavors, interessant tenir en compte, evidentment, buscar moments per baixar el ritme, com amb la respiració, amb un ioga, amb uns estiraments, amb aquest mantenir amb un pilates o estar en contacte amb la natura, o després també important els adaptògens. Hi ha molts adaptògens que ens ajuden a baixar aquests nivells de cortisol, ja sigui la ashwagandha, ja sigui la rhodiola, ja sigui... Tenim moltíssimes... Després tenim moltíssimes més fitoteràpia que ens ajuden també a poder baixar aquest sistema, aquest cortisol. Després, doncs clar, això és important perquè si ho sostenim molt en el temps, el nostre sistema immune acabarà afectant. Molt bé. Molt bé. Avancem. Al meu fill li han diagnosticat TDA. Això és una cosa que també està bastant a l'ordre del dia. Totes les escoles, a cada classe segur que hi ha algun nen que té TDA, que és una deficiència d'atenció, no? O una falta d'atenció, i nosaltres hem d'actuar sobre aquesta falta d'atenció. Això és realment un problema real o és com s'ha d'afrontar i si el tenim mal entès d'alguna manera? Mira, jo, nens que m'arriben o adolescents que m'arriben amb TDAH, una de les coses que hem de posar molta atenció és en el tema de la nutrició. Importantíssim, perquè tots aquests sucres, totes aquestes farines, tots aquests refinats que s'està menjant a dia d'avui fa que tot això hi hagi una neuroinflamació importantíssima. Després, això es pot entrenar, al final, no? El que hem de fer és intentar buscar aquesta concentració, no? D'intentar-los fer llegir o fer a vegades el Lego, a vegades fem els mandales, no? O fins i tot els laberints, coses que o cosir a vegades, o els letterings, no? Coses que facin estar allà, el que dèiem, no? Aquí i ara, no? Què ens passa? Tenim tants estímuls a dia d'avui, tants, i de coses tan diverses, que clar, al final ells volen, els hi atrau moltíssimes coses. Llavors és, torna aquí i ara, no? I també a través de la respiració, a través del... Hi ha moltíssimes coses que se'ls pot ajudar. Una de les coses importants també és veure quins nivells de magnesi té aquesta persona, perquè potser el sistema nerviós central també no està absorbint tot el magnesi que hauria, o potser li hem de mirar els nivells de ferro també que té, o també potser hem de mirar aquesta omega-3 que tenim aquesta inflamació i pobre no està podent sostenir tot això. O sigui, hi ha moltes coses que podem ajudar-los, moltíssimes. Per tant, que em diuen, no, és que com que ja li donem la pastilla ja no fem res més. No. Tu tens una responsabilitat sobre el teu fill i tu pots fer moltes coses per ajudar-lo, moltíssimes. I no em quedaria amb el diagnòstic només de ja està, ja em quedo tranquil·la, no. Vine i en parlem. Bueno, vosaltres ara heu començat un projecte que es diu l'Escola de Pares, no? Ai, sí. Això... que té un nom molt xulo. De què va? A veure, explica. Bueno, doncs mira, com sempre no puc estar quieta, ja ho saps, que m'encanta ajudar. Posada en projectes. L'estar posat en projectes i el de tenir projectes també és un bon estat de salut, sempre i quan estiguin equilibrats i no et portin a un estrès. A l'esgotament, no? Sí. És una cosa bàsica, que he après a dir que no a moltes coses, però tot i així hi ha moltes coses que m'apassiona tant que dic que sí, però perquè jo sé que ho puc sostenir. Ara ja sí que ho tinc clar que sí que ho puc sostenir. Doncs, bueno, simplement l'Escola de Pares està pensat
per acompanyar a pares que són conscients o que volen ser conscients o que volen aprendre doncs, en aquesta criança conscient, en aquesta disciplina positiva, en aquesta forma de menjar millor, més saludable, en aquesta gestió del dia a dia, sobretot emocional, de com lidiar doncs, amb aquestes rabietes de que, ostres, és que no em fa cas o és que jo estic desbordada i ell es tira per terra i entrem en un conflicte allà i no hi ha manera de com solucionar-ho, acabo cridant, no? És com, ostres, totes aquestes eines que moltes vegades com a pare ningú ens explica, doncs allà és un moment de poder-ho fer. I sobretot la tribu, no? La tribu que està conscient de sentir-te acompanyat, que a vegades és com, seré mala mare? Ho estic fent malament? No? Tots aquests dubtes existencials que és com, mare meva, la lletra petita del contracte de pares no ens ho posava tot això, no? I llavors simplement ho fem a la tribu de la Cris, que està a Reus, aquí a l'Avinguda Severaminos 99, i també hem fet un projecte del Cercle de Dones, també, que ho fem els divendres a les 15:15, i ens ajuntem dones també per empoderar-les, justament una mica pel que dèiem, no? Moltes persones que se senten desbordades, que no saben com gestionar, a vegades que han perdut el propòsit de vida. Ser mares, a vegades, i no és per això, però poses tanta atenció a la criança que tu com a persona marxes, no? És allò, ja no soc l'Ester si no soc mare de, no? I és com, no, perdona, tu ets l'Ester en primer lloc, no? I no t'has d'oblidar mai d'això, mai. I la teva reina, no?, ha de tindre molt clar el propòsit i a partir d'aquí també ets mare, no? I llavors és com, i moltes persones és com, no, perquè soc filla de, soc tal, no sé què, soc home, no? I és com, no. O sigui, tots aquests papers que t'has cregut, no. Llavors ajudem també també fem dansa teràpia, que a través del moviment gestionem les emocions, que és una cosa que m'agrada moltíssim. O sigui que és un espai molt xulo on donem aquest espai per trobar famílies i empoderar mares i un espai també de deixar-te lliure, no? De poder xerrar, de poder dir, ostres, em preocupa això, no? Sí, una mica és el compartir, no? Que aquest projecte va més destinat als que han sigut pares i com gestionar-ho, però també tens un altre projecte que no sé si és com a projecte o ja el tens definit, que té a veure amb persones, el que deies abans, no? Que han pogut patir traumes o que necessiten compartir aquestes situacions emocionals que pateixen i us n'aneu de viatge, no? Què és això? Ens n'anem de viatge, sí. Hem creat Viajes con Esencia, ens n'anem al juliol a Marroc i a l'agost a Sri Lanka. Tinc pensat de moment fer grup de dones per viatge cultural i viatge emocional de transformació conscient, on es rascaran traumes, ferides de la infància, empoderament, pors, creences, valors. Aquí cada dia aprofito per anar introduint certes coses perquè arribin transformades del viatge i a nivell intern també. És superinteressant. Super, sí. Molt bé. Moltes ganes en tinc, sí. I també estàs amb més projectes, no? Em sembla que també teniu projectes amb la Montse Escrivà, no? La Montse Escrivà, que també és terapeuta, sí. Sí, van crear Healthy Spirit, que al final és tot el que ens passa a consulta és com poder-ho integrar al dia a dia, perquè hem vist que a vegades costa que aquesta teoria poder-la incorporar i allà, in situ, els fem aquest batch cooking superimportant de com gestionar l'alimentació, menjar de la setmana, el menjar de la setmana, com hem de preparar, com ho hem d'introduir, què és interessant incorporar en cada un dels àpats. Després, això, els esmorzars saludables, intentem també la gestió de les emocions, intentem parlar dels tòxics, toquem totes les tecles perquè marxis allà també transformadíssim, però sí específicament més en salut. Sí, evidentment tot és possible si saps com fer-ho i si tens les eines per fer-ho i les persones que ens ensenyeu a fer-ho, no? I que us heu preparat per això. Molt bé, Ester. Volíem parlar d'un altre tema, per últim, que ja no entra al temps per fer-ho, que era parlar sobre les malalties degeneratives que principalment no tenen cura, no? Que són l'Alzheimer i el Parkinson. No n'entrarem, però jo crec que algun dia que puguem tornar a parlar amb tu, si et vingués de gust,
podem parlar sobre aquestes inflamacions que a vegades tenen a veure amb tot això, no? Tenen a veure, sí. Sí, en parlem quan vulgueu, però sí que és cert que hi ha molt a parlar, sí, i tant. Molt bé, Esther. Doncs escolta, moltes gràcies per l'explicació de tots els temes que jo crec que, almenys per part meva, me'n vaig més motivat a com he d'aprendre les coses i com he de gestionar el meu dia a dia. I per últim, mira, te voldríem demanar, com que el podcast es diu La salut comença aquí, que ens llancessis una última frase motivadora per continuar fent salut els que ja la fem, perquè la salut és un procés, no? I perquè els que no la fan, en vulguin començar a fer-la, s'animin. Una frase. Doncs, al final, tu ets el responsable de la teva salut. No deixis a les mans dels altres el que pot estar dins les teves mans. Molt bonica. Sí, em quedaria aquí, sí. Moltíssimes gràcies per transmetre i per donar aquest espai, perquè crec que... I també per donar a conèixer què és la PNI, no? Perquè és la medicina del futur, jo crec, així que... I animar les persones, sobretot que no estan sols, que aquí a la botiga esteu fent molt bona feina i que es sentin en tot moment acompanyats i que preguntin, sobretot que no donin les coses per fets, que preguntin perquè hi ha solucions. I moltes vegades et quedes amb el de no passa res, i sí, hi ha solucions. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Don't